Bueno, em van avorrir, Però no hi ha... No. S'ha d'acostumar una mica, però no. I de l'inici, quan et vas despertar, veies la ràdio. Va tardar un segon a acostumar-se. Sí, perquè el tema és que el múscul, o sigui, és un múscul lateral, O sigui, realment no és tant que d'efectiu a la vista, sinó l'ull que sí que està uns dies que situar. Estic explicant. Tu, que comencem ja, Això tira, Això tira! Això tira! Vinga, aquestes ovacions perquè comença la conversa! Rabo, què tal? White Peril, tio, no estàs mostrant entusiasme. White Peril, un any més. Vosaltres per aquí, com esteu? M'ha agafat per sorpresa. Contents de compartir una vetllada més amb vosaltres. No he fet cap ovació ni res. Tremenda tassa, Arnau, una tassa amb el teu nom. Això vaig anar a un programa que es diu Terra de Futurs, de Gironella. Molt bé. I em van regalar això, que és una tassa dedicada, que diu això. Arnau, una persona molt especial. Eufemisme de... Bueno, eufemisme. De coses, sí. De que ets especial. És el programa del David Cols. Però ets especial amb B o especial amb A? Aquí ho teniu. Però, a part d'això, aporta alguna informació en relació al nom. Què diu? Arnau, origen català, comença amb la lletra A, significa fort i valent, enèrgic, imaginatiu i treballador. Molt bé. Veritats. I em van obsequiar amb Saludem a la aquesta. gent del xat, Saludem a... Mira, a en Josep Pel 78, que era aquí a quarts de 9 del vespre ja, Camen Cesc, Helen Walker, Coconuts, Nuska 87, hola a tothom. Home, és que hi ha fans de la conversa, 6 anys, 6 anys seguits. O sigui, abans ho comentàvem, quantes coses heu arribat a fer 6 anys seguits? Poquíssimes. Sí, molt poquetes, molt poquetes. Ara. M'ha fet un raro el cable, M'ha fet un raro el cable. Un moment de tensió. Pujar-me el volum del micròfon. Hola.
No, vaja. Ara. Oh, l'hombre, Fosca Cinètica. Què tal? D'en Fosca Cinètica parlarem, també. Bé. El cable No toquis el cable, no toquis el cable, deixa-ho. El cable m'està fent l'idiota. Funciona. Si veieu que de cop i volta això és la carta d'ajuste... Portem 5 minuts, no hi ha hagut ni un segon que valgués la pena encara, eh? No. Jo ara vinc, que vaig a intentar buscar a veure si tinc birra a una nevera que tinc aquí. Em pensava que diries buscar un cable. Sí, si vols, mira, tinc aquí. És d'HDMI petit a HDMI gros. De cables, l'Arnau i jo anem plens. Bueno, 6 converses i per molts anys més, com ens diuen pel xat, l'Arnau mai desentona. Ui, he fet bé de llegir-lo aquest, Josep Pèl, quan l'Arnau ja s'havia aixecat. Bé, ara que l'Arnau ha anat a buscar cervesa i demostrar-nos que té la cadira molt neta, senyor White Perill, tu què tal? Com estàs? Com prova aquest any? Posa un dels mites de la conversa de l'any passat? Josep Pèl fou el mite de la conversa de l'any passat. No n'he sabut mai més res des de fa un any, però recordo que va participar molt, diguéssim. Esteu parlant d'aquell tio que anava fent bromes d'un nivell estratosfèric? Sí, acaba de dir que no desentones. A veure, com obriríeu això? No tinc obridor? Algú té algun secret? Jo tinc obridor, però... Ui, Ei, però... Tinc un obridor a les claus. Haig de tornar a marxar un segon. És el mateix obridor que tinc jo. Bona nit també, Sílvia Bach. Mentrestant, veieu que estem molt preparats, eh? De fet, ens hem connectat fa 5 minuts i ha sigut en plan, hòstia, que ja són les 10, perquè, clar, estàvem tots mirant el Madrid, que per cert van 1-1 a la mitja part. 1-1. 1-1 a la mitja part, ho tenim aquí. No cal que aneu a mirar el futbol, perquè ho podem veure aquí, i si el Madrid perd, ho celebrarem. Pots posar una petita finestreta amb el resultat en directe o no? Sí, mira, ja està. Oh! Sota teu. Increïble! A veure, si el Madrid es fot 3-1, evidentment ho traurem. Però bueno. Arnau, ja ho tinc, mira. Mira. Hòstia, encara van 1-1, tio. Podem veure el resultat en directe. Sí, però el meu resultat, si el Madrid està passant l'eliminatòria, no m'està bé. És el que estàvem dient, que si el Madrid fot un altre gol ho traiem, però bueno. Bé, de moment fora, que estem a la mitja part. Molt bé, Arnau, ja has obert la cervesa. Bueno, després d'aquests 6 minuts d'introducció, sabeu què... Bueno, és que jo no bec quasi mai i no tinc alcohol a casa, però acabo de recordar que tinc un cava que es va obrir un dia, no sé per què, el tinc allà a la nevera. Per tant, sí que tens alcohol a casa. El cava, si està molts dies obert, que passa alguna cosa. És més bo. S'esbrava. Però no, bueno... Però queda caramelitzat. Bueno, hi haurà un moment que el cable petarà. Hi haurà un moment que el cable dirà adeu. Sí, no sé, a veure... Pensava que eres un metrosexual. No, metrosexual? No. O sigui, els tios que... També. Metrosexual és allò que estava de moda dels homes que es cuidaven, no? No, tecnosexual. O sigui, el tio obsessionat amb la cosa digital i tecnològica. És que el cable que tenia, que em anava molt bé, es va trencar. I me'n vaig pillar un de nou i l'estic estrenant avui. He fet les proves, m'anava bé. I no sé, dec haver tocat alguna cosa i s'ha quedat mig. Però prefereixo no tocar res més. Exacte, aquest és el secret de moltes coses i l'èxit en bona mesura. Fins que peti del tot, Tecnosexual diu Kakashi 13. No sé si s'ha de dir Kakashi 13, aquest nom, però... Kakashi? Per què? Sé qui és el Kakashi. Kakashi 13. 13, No els 12 d'abans. Exacte. El 13. Kakashi 13 és un amic meu, un conegut. Mira. Està bé que tinguis amics a part de nosaltres. Coneix el terme tecnosexual. Hòstia, a veure, tio, això és qualitat. Jo vaig amb una bollant de merda. Què és això? Home serra. A veure, persona... Crec que me'l van regalar amb un... Com es diu allò del Nadal? Un lot. Un lot de Nadal. Vale? I tinc una copa d'aquestes com de Soberano, no? O alguna cosa així. Copa i tot, Treu els puros, Perill, treu els puros. No, que no fumo. Hòstia, a Twitter vaig veure passar, segurament l'heu vist, el vídeo d'aquell d'un tio al camp del Barça fumant-se un puraco de la mida d'un braç i un nen encenent-se. Però un puro de la mida d'un cagarro l'endemà de Nadal, Vull dir, una cosa immensa. És exactament, la referència és precisa, increïblement. Esteu assistint al primer cop en 45 anys que bec
cava per decisió pròpia. I sol, a una habitació. I sol. Per tant... No, sol no, que estàs amb nosaltres i tota la gent del chat que ens acompanya, que un any més, recordem, poden dir preguntes. O sigui, poden proposar preguntes i nosaltres li farem cas o no. El que també pots fer és, al cap de 10 minuts d'haver començat també, fer alguna pregunta a tu, que és l'entrevistador. A veure, aquestes coses estan sobrevalorades. A veure, la primera pregunta és la primera pregunta que us faig cada any. Per tant, com ha anat aquest any? Perquè, Arnau, tu potser has sigut l'últim de qui hem sentit a parlar, perquè heu tret amb Obeses aquest nou hit, no single, ja directament hit, aquest Pols a l'era, que va sortir el 324, i crec que la millor referència que podem tenir d'aquest Pols a l'era és que ma mare em va escriure un WhatsApp un dia i em diu: «Ei, Jordi, acabo de veure les notícies que el teu amic aquell Arnau han tret un disco o algo així, l'he sentit, és així com de rock, està bé». Sí, el 324 deia Obeses, això sentint-se en el rock dur, una cosa així. No, a veure, no és mentida. No, però com a rock dur és de lo més dur del rock dur, podríem dir-ne. Sí, és ja bàsicament metall. Rock dur seria CDC o... Sí, però correcte. És metal extrem una mica, no? Sí, no, jo pensava que sí, però TV3 va dir que no. Bueno, perquè no dominen la jerga. Certament. Com es diu jerga en català? Sabia que em passaria això avui? Jo he estat pensant en la conversa d'avui i he pensat, esforça't aquest any per no dir tants barbarismes, perquè al costat de l'Arnau queda un ridícul. No, jo en dic. Ja n'he dit un, que és jerga. Com es diu? Com diríem jerga en català? Gresca, no? Gresca. No, jerga. La jerga lingüística, doncs, tot el que seria el vocabulari propi del metall. Vocabulari propi. Sí. Argot. L'argot. Bé. Argot Tordera. Argot Tordera. Posa-li, canvia-li el nom. Després li poso. Doncs, Arnau, com ha sigut l'acollida d'aquest hit? Home, a hores d'ara, després d'algunes setmanes ja des que es va publicar la peça, crec que immillorable en com ha estat rebuda i també diria que relativament inesperat, perquè era una aposta, home, doncs força atrevida, diria, tenint en compte d'on veníem, l'estat actual del món, de la música i especialment al país, doncs era una aposta, bé, jo crec que molt atrevida, però tanmateix s'ha rebut, penso, amb entusiasme i amb sorpresa i amb molta gratitud i sobretot penso que és molt interessant que s'ha rebut molt positivament des de molts àmbits diversos. D'un àmbit molt concret i específic, que és el propi àmbit de la gent del metall, s'ha rebut positivament i és una cosa que estic molt satisfet justament d'aquesta rebuda i també de gent que no és pròpiament d'aquest sector, doncs que també ha celebrat descobrir, entre cometes, que Obeses es pot expressar a través d'aquests termes. Per tant, res, la valoració és, com deia, enormement positiva i molt feliços que aquesta peça s'hagi rebut així. Esperem que les que publicarem ben aviat, doncs també... Què deus per aquí? Moscatell! Moscatell, és el que teníem a casa. Bé! M'encanta perquè estem fent, sense ser cap dels tres gaire de beure. No, jo de fet bec cervesa i tampoc gaire, vull dir... Brindem, no? Va. Cap a la càmera, Salut! Sí. Cling. A tots els objectius bruts, ara. Faré un incís. En anglès, vaig descobrir gràcies al Duolingo que en anglès fer un brindis es diu toast i pensar, per què collons toast? I té a veure amb alguna cosa així, no recordo molt bé, però que abans, antigament, quan es van començar a fer el brindis, crec que posaven a dins la copa una torrada amb espècies o alguna cosa així. Pensava que és perquè acabarien torrats. No. No, perquè llavors seria un invent català. Però quina porcada, no, això? Mira, No ho Arnau, sé. Algú busqui i ens en parli. parlant del metall i del que estàvem parlant abans de començar el directe, que és de petonejar-nos, Àlex Carner 90 pregunta si tindrem regal a petons versió metall. Per part meva no, perquè jo ja aquella peça la vaig compondre en aquella tessitura i en aquell estil i està allà, però si algú necessita partitures per fer la versió
regala petons negres, doncs que m'ho demani i li faig arribar. M'interessa per un tema. Cal afegir que Obeses ha fet metal moltes vegades ja. Sí, i tant, i tant. Sí, sí. De fet, No d'aquest tipus amb guturals, sí. però... No, és que va haver-hi un Tens article... l'ombra sols fuig en la nit, per exemple. Sí, i tant, i tant. És un himne metal català. Del segon disc, vull dir que realment fa mil·lennis. Va haver-hi un article crec que era el Metal Hammer, que es criticava una mica l'escena catalana i tal, i deia que no hi havia rock i tal, i deia explícitament Arnau Tordera no ha fet mai rock i no n'està fent. I deien que és un músic molt bo i tal, però no ha fet mai rock. I vaig pensar, tios, o sigui, però què esteu dient? Justament Obeses és una banda que prové del rock, indiscutiblement, del metall, de fet, i que en cada disc que hem anat publicant doncs hi ha referències, hi ha peces que o fan servir el metall de manera explícita o el fan servir dialogant amb altres estils i altres gèneres. I bé, ara sí que en aquesta peça és indiscutible que Obeses també fa aquest metall. El tema aquell de... Ens hem alçat, allò és una peça explícitament power metal. És power metal totalment, clar. I tant. Però a més, supercanònic. Vull dir, és power metal per definició, no té pèrdua. Així és, bombo, corxeres, veus agudes, èpica, cabassos, velocitat, ho té tot, canvi de to al final, després de solo virtuós, de guitarra i teclat, amb una temàtica d'exaltació humana, de comunitat. Vull dir, quan busques power metal al diccionari, hi ha un botó de play i sona aquest tema. Sí, passa sovint. La meva opinió molt ràpida és que aquesta decisió de fer un tema de metall extrem ha sigut boníssima en tots els sentits, musicalment, viralment o de cara a les xarxes o del que vulguis. No em crec que sigui una cosa feta només expressament per això, però diguéssim que ha funcionat a tots els nivells i us ha donat com una revolada important. Ho trobo brutal. Ja et dic, o sigui, al final era tios, recordo que vàrem fer un àpat fa uns quants mesos i vam parlar-ne i dic, tinc com una idea de tema, és que ja vull fer un puto tema de metall i ho deixem tot aquí. I això que dius de viralitat, la veritat és que justament el mateix dia que vàrem publicar aquesta peça, un altre artista del país de nom Joan i de cognom Dausà també va publicar una peça, un nou senzill, i no estàvem a gaire distància de les seves reproduccions, vull dir que sí, com a barem, diguéssim, per veure la capacitat. També s'acosta al món del metall, al món del rock dur, Joan Dausà? És una peça que es diu Welcome to my party. Anda, en anglès, tu. Podries posar-la aquí o no? Obrint-se el món. No, perquè em peten els drets. Mira, la Sílvia Bach també ens posa l'exemple del tema aquell inclòs en aquell programa de Bacon Heroes. Doncs també. Teníem... Sí, i tant, allò també era metall. Parlaven del metall, i especialment el metall en català. No creus, o potser és una sensació purament meva, que hi ha com una espècie de petit ressorgiment del món del metall en català? O sigui, no només per, ara, evidentment, el tema d'Obeses, que és una mica l'excusa per parlar d'aquest estil, no? Però tens festivals que van anar molt bé a la primera edició i se n'ha programat una segona del Catalunya triomfant l'11 de setembre. Tens diversos comptes a xarxes exclusivament parlant de metall en català, que fins i tot amb llibres que s'estan venent molt bé. També a nivell mediàtic, doncs, tens el podcast Forquilla de Metall, un podcast meravellós on per cert has estat convidat i espero que em convidin algun dia pel simple fet d'esmorzar. No sé si hi ha un petit ressorgiment i si això també pot ser una mica en contraposició a aquest mainstream, ara pràcticament ple de música urbana, una mica com anem a buscar l'extrem oposat. Jo crec que el món del metall, rock, metal, en aquesta cosa més genèrica, català sempre ha tingut una certa vida, però en general doncs, de manera alternativa, allò més canònic, allò més mediàtic, etc. I ha arribat un punt que jo crec que tota aquesta escena ha anat prenent consciència que
o d'alguna manera s'activaven ells mateixos en aquesta qüestió d'aparicions de podcast, de festivals que englobessin i reivindiquessin justament aquest gènere, o acabarien trepitjats pel poder, òbviament, dels mitjans, la cosa canònica, més establerta i tal. I a partir d'aquí, doncs, crec que quan tu ets conscient que ets una alternativa a una cosa hegemònica, doncs d'alguna manera o altra això activa en tu una autoestima i una voluntat de reivindicació molt més explícita. Al mateix temps, el metall té una llarga tradició al país, amb moltíssims seguidors que també de manera periòdica i gairebé diria històrica han estat reclamant una mica que aquests estils alternatius, entre cometes, doncs tinguessin una mica més de presència als mitjans, etc. Quan tu veus que això no és possible, doncs acabes dient, doncs, bé, assumeixo jo la responsabilitat de tirar endavant justament això, de reivindicar-ho, de posar-ho en llocs on no hi ha estat tradicionalment. I jo crec que avui som testimonis d'aquesta circumstància en la qual, doncs, aquest estil que, malgrat que no sigui l'estil hegemònic que avui sentim a les ràdios comercials del país ni en els mitjans més generalistes, doncs té una quantitat de seguidors i de gent que el practica i el fa créixer important i està bé que es reivindiquin i que tinguin espais guanyats per mèrits propis. Bé, això pel que fa a aquest últim tema tret per l'Arnau, aquest Pols a l'era, que és, recordem, el primer single de la segona part del vostre darrer àlbum, del qual ja vam sentir la primera part els passats mesos. Senyor White Perill, vostè, en què està ficat? Perquè últimament estàs molt ficat amb també un altre mite de les xarxes a casa nostra, com és senyor Fidel, senyor Jofre Fiter, un gran pianista i millor tuitaire, amb aquest duo, el Wi-Fi, un nom que em sembla encertadíssim. Sí, i tant. Ja podeu fer temes bons, que el millor que teniu és el nom. I darrerament també has tret un tema basat en això que estem vivint molts de nosaltres, molts dies 11, com és aquesta trobada amb els marcianos. Vale. La pregunta quina era? Una mica com va tot. És a dir, a nivell musical, tant per la part de que ara estàs amb aquest duet fent algunes actuacions, com també parla'ns una mica d'aquest últim tema, d'on surt, perquè els que vam ser aquella nit allà, allò va ser màgic. 2025 ha sigut un any musicalment bastant dolent per mi. Porto un parell d'anys o 3 preparant-me molt un directe de música electrònica sense ordinador, sembla una parida, però és una cosa, un valor afegit, diguéssim. És a dir, un directe només amb hardware és una cosa que no es fa massa. Diguéssim que la música electrònica estem acostumats a que ho facin simplement els DJs i punxin música, no? I estem poc acostumats fins al punt de que m'he trobat fent algun directe de que em vingui gent a demanar que posi un tema, no? I clar, a mig fer el directe he hagut d'estar explicant que jo no soc un DJ, que estic fent música amb uns aparells diferents que un DJ i per tant no tinc la possibilitat de punxar un tema extern. I la conseqüència, és a dir, fins i tot quan et presenten, perquè en aquell vaig fer el que era una festa privada, i jo vaig posar molt èmfasi en que no em presentessin com a DJ. Precisament perquè si em presentes com a DJ pot ser que vingui algú a demanar-me un tema. I és una cosa que et desmoralitza molt i et desmoralitza més quan venen i et diuen podries punxar alguna més mainstream, no? I has de vigilar molt a on actues. Però és que el tema és que suposo que també és per l'edat que m'he posat a fer una cosa que m'hagués anat molt bé fer-la amb 20 anys o amb 30, per molts motius, i m'ha agafat la falera. Era una espineta que tenia, que havia fet ja amb 20 anys, però que no tenia els coneixements que tinc ara ni els aparells que tinc ara, i m'he volgut posar a fer una cosa que no té sortida, jo crec, sincerament. He fet una cosa que crec que està molt bé, he publicat uns quants senzills, entre ells aquest, l'Ocult, que crec que tenen bon nivell,
però que ni aquí s'escolta massa ni he tingut sort en que em pugui programar. I mira que m'he fet tot allò d'un dossier, un vídeo, unes fotos, un no sé què, i no ha funcionat. I, clar, això, quan et treballes molt una cosa i no et funciona, que ja vinc de que no em funcionin altres coses, doncs et baixa molt la moral. Deixant davant del meu projecte, sí que hem fet alguns bolos amb això que es diu Wi-Fi, que fins llavors eren el Jofre i jo ajuntant-nos per fer bolos, que en vam fer un parell. Bueno, jo vaig venir en plena pandèmia, no sé si era el primer que fèieu. Era el primer. El sòtano d'Esparreguera. El sòtano d'Esparreguera l'any 2021. Allà ens vam conèixer en persona i vam tocar. O sigui, no us coneixíeu? No. Increïble, tio. I, de fet, tots els bolos que hem fet... Que aleshores, perdó, encara estaves amb el color vermell, encara era red perill. Sí, efectivament. Fem bolos d'improvisació 100%, és a dir, ens ajuntem, podem parlar alguna cosa, podem tenir alguna cosa preparada, evidentment, amb electrònica jo, per exemple, tinc alguns ritmes, alguns samples preparats per poder llançar, jo què sé, el Carles Porta, uns rios del Xavier Grasset, o puc tenir insults del Capità Jaro, que això va ser idea del Jofre. Llavors, diguéssim que jo em preparo una sèrie d'armes, ell també, portem 2 o 3 instruments i que sigui el que Déu vulgui. I trobo que té un punt, si se'm permet, de rupturista, primer en el sentit que la gent que acostuma a fer free, acostuma a ser músics de jazz o instruments de jazz, podríem dir-ho així, saxos, percussions, instruments acústics. O, en el camp dels sintetitzadors, molt amb sintetitzadors modulars. I nosaltres no fem ni una cosa ni l'altra. Fem improvisació amb sintetitzadors normals, amb teclats, amb samplers, i té el punt aquest rupturista de dir, en una època en què tot està classificat o tot regna molt al mainstream, no? La gent vol escoltar coses que ja coneix, nosaltres anem i fem una impro. I per tant és una cosa underground, però que si encaixes al lloc on tocar, funciona molt bé perquè la gent connecta, si tu estàs inspirat, la gent connecta, sigui del tipus que sigui. Ens hem trobat gent molt diferent que ha connectat amb això i que a l'acabar el concert han vingut i t'han dit hòstia, ha sigut una experiència increïble, o sembla que feu bandes sonores de pel·lis que no existeixen. Ole, hòstia. Gran comentari, Sí, això ens ho van dir allà al sòtano, que vam repetir. I una de les gràcies, que també això no ens permet entrar en el circuit més purista de free, perquè existeix un circuit purista. És contradictori en termes, no? El circuit purista de free jazz no volen melodies, no volen ritmes. I això és una cosa que estic jo personalment en contra totalment, perquè una de les gràcies de les impros és que naixent de la pròpia improvisació, de la creativitat, hi hagi algun moment, no només que es formin rimes o melodies, sinó que a vegades estàs tocant i de cop una cosa et fa pensar en alguna cosa i acabes fent una cançó coneguda. I això fa que de la boira a vegades puguis acabar aterrant, com ens ha passat a vegades, amb cançons populars catalanes com el Rossinyol, com el Cant dels Ocells, o com el Dia d'Esparreguera, que vam acabar tocant el Hey Jude dels Beatles i vam acabar el concert cantant el na, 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 na. I clar, mola perquè aterres en un lloc comú i de cop es crea una comunió com si fos un concert que podria ser de folk o de qualsevol cosa més convencional. Gràcies, Paul McCartney. Aquest és el meu 2025, crec que seria aquest. El meu projecte no ha funcionat massa. El projecte Wi-Fi n'estic molt il·lusionat. Ja tenim un concert el dia 30 de maig, perdó, el dia 1 de maig a Barcelona, al Rush Cocktail Club. Que a més és festa. És festa. I el dia 30 de maig a la Bastida d'Igualada amb visuals. I estem pendents de més dates. Clar, és que això pot entrar en circuits
de festivals de jazz, no? Per exemple. És una proposta... O sigui, al final... I d'electrònica. Sí, sí, té aquesta doble vessant, no? Que pot... A més, són... Avui en dia sí que el festival de jazz està molt institucionalitzat, no? Vull dir que en realitat n'hi ha diversos, la majoria d'ells finançats per aquestes serveis. Però vull dir que és una sortida interessant i és un lloc on, sobretot, pot haver-hi públic a qui li pugui interessar una proposta com aquesta. Mira, Però jo ja veu que Coconats pel xat ens ha preguntat abans, que tampoc t'he volgut interrompre, si alguna d'aquestes sessions estan penjades a algun lloc, perquè diu que li interessaria escoltar-les o fins i tot veure-les. Ja has comentat l'1 de maig a Barcelona, al Ruix, i el 30 de maig a la Bastida d'Igualada, que fareu aquestes actuacions, però no sé si hi ha algun lloc on es pugui escoltar ni que sigui un tastet d'això que feu amb en Jofre, aquest wifi. Tenim un Bandcamp en el qual vam agafar un parell de temes d'un bolo a la Garriga i 4 temes d'un bolo a Esparreguera. Temes vol dir que vam analitzar o vam escoltar el bolo i hi havia alguns fragments que es podien considerar com a unitats perquè la música es crea i acaba agafant... Perquè comenceu i tot va evolucionant, o sigui... Fluctua, no? Un riu que avança, Heràclit, no? Mai et banyaràs el... no sé. Mira, passo pel Dallonsis, pel xat, un enllaç al Bandcamp de Wi-Fi. Exacte. Doncs això, vam crear com algunes unitats, els vam posar títol i hi ha un EP de 6 temes i després al YouTube hi ha alguns vídeos curts per poder ensenyar, que no són gran cosa, una GoPro, però es pot veure com el que estem fent ho estem tocant. Mira, doncs sí, l'1 de maig, el Dia dels Treballadors, aneu primer a la manifestació del vostre sindicat preferit i després doncs ja ens veiem tots al Ruix a col·lapsar-lo, Per cert, ja hi ha entrades, o sigui, ja es poden comprar l'entrada. Podries posar el link, fins i tot? Noi, jo això ja... Mira, un moment. Clar, però te l'hauria de passar, te'l puc passar. Pots posar el link? Si me'l passes el puc posar, sí. A veure, un moment. M'has dit que és l'1 de... Mira, sí, ja el tinc. El tens? Ja el tinc, el poso. Google és molt poderós. Sí, l'has trobat ja. I ara, que m'he encès, que ens diu una cosa molt encertada, que el Bluesky es pot preescoltar Bandcamp sense sortir de l'aplicació. I és una cosa nova de fa 2 o 3 dies, eh? Sí, de l'última actualització, i és una cosa que molt agradits, tothom. Vull dir, bé. Molt agradits. Gràcies. Per cert, abans que no se'n passi per alt, he llegit un moment al xat algú que deia una cosa que m'ha fet molta gràcia, que és si t'agredeixen amb un diccionari és una agressió física o verbal. Sí, no sé si ho ha posat... Ah, sí, Àlex Carner 90. Però Josep Pell l'ha vista i l'ha rematada dient que això és que l'ha agredit Vox. Molt bé. El Madrid segueix 1-1, eh? Veieu aquí. Segueixen 1-1. Ara un gol del Benfica ho envia a la pròloga. Si toqueu el Ruix al costat de la meva llibreria favorita, que deu ser la llibreria de com es diu? Lota? Sí, però la llibreria, com es diu? Carbonera. Entenc que és al costat, és el Poble Sec? Ah, sí, és el Poble Sec, sí. Jo no sabia on era el Ruix ara, però sí. No he anat mai al Ruix. Jo hi vaig anar fa poc a veure en bolo. És increïble perquè és un bar petitó, tot de color vermell com afalpat, amb un rotllo molt anys 60-70. I, o sigui, estèticament és increïble. No exagero. I vaig anar allà i vaig pensar, hòstia, és un lloc ideal per tocar amb wifi, perquè és una cosa, bueno, això petita, que et pots posar al mig i et pot rodejar la gent i acaben 70-80 persones. I ens agradaria molt que vingueu perquè, a més, paguem lloguer de sala, vale? Home, doncs va, tothom a comprar entrada, les torno a posar, tothom a comprar entrades. Entrar al Ruix i preguntar, teniu wifi? Si entreu al Ruix aquell dia i pregunteu, teniu wifi,
Us emporteu un xupitó d'aigua de regal. Per cert, l'EP es diu 1, 2, 3, 4, que jo crec que també és bo com a nom d'un EP Estàveu d'un. entre aquest i ASDF, no? SDF què és? Les 4 lletres del teclat, si toques Ah, no ho sé. el teclat d'escriure. Vale. és Hòstia, no ho sabia. Sí, home. QWERTY, clar. Jo havia sentit més QWERTY, no? Bueno, QWERTY són les de dalt. Són les de Vale. dalt i ASDF és on tens la mà per defecte posada. Si no Vale. escrius amb 2 dits, com una llagosta, o Com el algú Quim Monzó. amb una discapacitat que només tingui 2 dits, que també pot passar. El Quim Monzó, quan li van fer... quan el van a visitar el Quim Monzó, l'Albert Tom, pot ser que el filmés teclejant amb 2 dits, així? No em sorprendria, i no em sorprendria que el tio sapigués teclejar bé i s'ho fes. Per tocar els collons. Però vosaltres veu fer mecanografia? No. Jo vaig fer una assignatura extraescolar a col·le Ah, no. de mecanografia, però amb màquines, O sigui, amb màquina. De nano. Sí, i una cosa molt interessant és que els exercicis no eren només escriure, sinó que n'hi havien de fer dibuixos. Com? En sèrio? Sí, o sigui, havies de Com comptar quan els fas al xat. no sé quants espais, 3 barres d'aquestes laterals, 6x, canvi de línia, no sé quant, i al final era un dibuix. O sigui que els dibuixos per WhatsApp ja estaven, ja estaven inventats, diguéssim. Bueno, hi havia obres extraordinàries, el que passa que t'hi estaves hores, sí, i tant. Jo ho havia fet. És on et va néixer el gen artista, a tu? No, crec que en altres àmbits de l'escolaritat, no. La mecanografia no m'apassionava artísticament parlant. Jo em sembla que ho vaig dir alguna conversa que jo jugava a la consola quan era petit i escrivia les estadístiques a màquina. Perquè eren jocs que encara no hi havia tots els menús, estadístiques i tal, i jo m'inventava noms dels jugadors. Per això quin any era, tio? Devia ser l'any 90, 91, alguna cosa així. O 89, fins i tot, diria. Quin tipus de joc? En plan de la Mega Drive. De consola, ja, vale. Hi havia un joc de hockey gel. Un 386. No. Jo tenia alguna consola ja. Tenia més jocs de consola que no havia jugat mai amb l'ordinador quan era petit. Hi havia un joc de hockey gel i m'inventava els noms dels jugadors i m'inventava el caràcter, llavors els teclejava. El caràcter. Feies la crònica dels partits de hockey gel, no? Sí. Jo volia ser periodista esportiu. Em sap que ja ho vaig dir l'any passat. Creu-me, et passaries més gana que sent músic. Vols dir? Bueno, no sé, depèn. Depèn. Mira, hi ha gent que està dient, Coconats diu, per exemple, 8 igual a D, en això que dèieu dels dibuixos amb mecanografia, i Helen Walker diu l'Arnau demostrant un dia més que està a la vora de ser datat amb carboni 14. Hòstia. Pues és el més jove d'aquí, diria jo. No, crec que sóc jo. És en Pi. El que passa és que estic molt cardat. Aquest jove youtuber que ens fa... Sí, cuidao. Jo estic molt cardat, però vaja. Que per cert, Arnau, no hem comentat el tema de l'any, que és, a part de que ara ja és gris, tenies els cabells 100% vermells fins fa 4 dies. Sí, tio. Et queda alguna resta? No s'acaba mai. Fa un any ja portaves aquella cresta. És que se'ls està deixant llargs per mantenir el vermell. No, de veritat que va ser impressionant. Això tot va venir de un cop l'any amb uns quants usonencs sibarites quedem en un grup que s'anomena la Lliga Gastronòmica i fem un dinar memorable a un restaurant de Vic anomenat El Bocati, que és una marisqueria a Vic. Sí, curiós. Però us puc garantir que és dels temples del producte que tenim a Osona. Vull venir! Puc venir jo també l'any que ve? Bueno, a veure, això és molt solemne. L'any passat vam establir que només podien entrar nous membres si se'n moria algun. Hòstia. De tota manera, n'hi ha algun que ja... Bueno, que està a punt. Potser aquest estiu us truco i us dic, tu, s'ha mort, per tant, anem de nou. Jo en conec un i no està cascat, però no em sorprendria que perquè el que coneixes és el més jove. Per això. Però ha de dir que és l'instigador d'aquest àpat. La qüestió és que, com us dic, és un àpat generós, quantiós, on la qüestió de la
de la despesa econòmica no es té en compte. Vull dir que allà es demana tot el que es vol i més. Per tant, és un àpat d'accés, d'acord? En tots els sentits possibles i, per tant, també l'alcohòlic. De manera que al final de l'àpat, l'any passat, jo els hi vaig explicar que habitualment vaig a una perruqueria regentada per xinesos perquè m'encanta el fet de que no em coneguin en absolut i que no em donin conversa al llarg de l'operació capilar. I, curiosament, l'any passat es van animar, després, a la sobretaula, diguéssim, d'aquest àpat, d'anar tots plegats a visitar aquesta perruqueria xinesa i tal. Bé, doncs aquest any es va voler pujar a l'aposta i vàrem anar a la perruqueria en qüestió, després de l'àpat, torradíssims, i vam decidir, en aquest cas només 2 persones, l'Abel Reyes i jo, tenyir-nos el cap de vermell. Jo pensava que això, doncs, no sé, al cap d'un mes ja no el tindria i res, que d'aquí uns mesos farà un any d'això i encara segueixo amb restes d'aquest vermell, que a part és que el xino que me'ls va tallar i que em va posar això ja em va dir que era un producte nou que aquí encara no havia arribat. Vés a saber què em va posar al cap, tio. Igual et va tenyir l'arrel i a partir d'ara sempre et sortirà vermell. No, això no, perquè ja he constatat que al final doncs ja no, però la veritat és que s'està allargant molt més del que desitjaria. I de fet, et podries deixar la cresta i et rapes el vermell i et fas la cresta. No, és que la cresta ja us vaig explicar que era un accident de l'any passat. La qüestió és que ara fent la renaixença... Què? Que et quedava bé. Sí, a mi m'agradaves més amb la cresta, eh? Però és que jo no vull agradar tant. Doncs molta gent, molta, potser 4 persones, quan vaig començar la renaixença, que encara anava amb el cap tot vermell, em van dir, ostres, molt bé això del tema del tiny conjuntat amb la vestimenta. És a dir, hi havia gent que es pensava que allò era una imposició del programa. Hòstia. Jo ho pensava, no com a imposició, però sí com a dir, mira, Coconats diu que anàveu toasteds, fent referència a allò que comentàvem abans. Hi ha penya molt més bona que nosaltres aquí, vull dir que haurien d'estar aquí sent part de la conversa. Josep Pell diu que era Titan Lux, Camencesc diu que ha vist aquest producte a Agentes de Aduanes, de Dimax. Estiuadora et dona una idea que és que un altre any feu bany de color, que diu que marxen poc rentats. Jo he decidit que no em pinto mai més els cabells, perquè és que això, vull dir que, mira, ho he pogut gestionar perquè ets artista i sempre tens aquest punt de dir, no, és que és artista. Vull dir, és que això, tio... De fet, l'altre noi que s'ho va tenyir va durar una setmana, perquè la setmana següent ja s'ho va tenyir negre. Però va anar al mateix lloc a tenyir-s'ho negre. Que l'altre també és artista, cal dir-ho. Certament, sí. I a ell li quedava molt. Et podries haver tenyit de negre, també. No, perquè si ara jo em tenyís negre, la imatge seria pitjor, perquè seria un pavo que té canes i es vol tenyir negre, però després es veurien... Mariano Rajoy, ja és forment. Vaig decidir que que aguantava això fins que rapés l'últim tros vermell i ja està, tot. Mira, Sílvia Bach diu que poques paraules a les perruqueries xineses, cert, i diu que també un ambient molt misteriós a les rebotigues, gent que entra i que surt, que és un misteri. Sí. No, bé, és que aquí fan massatge. Sí, eh? Sí, és perruqueria i també, si vols, fan massatge. L'has provat o què? No, que a la rebotiga on hi ha el massatge no hi he entrat, però vaig veure un dia un avi sortint d'allà i pocs cops he vist una cara de felicitat tan joiosa com aquella. Potser només va ser el massatge, però, hòstia... Jo veig això i entro. Sí, però és que jo sóc un tio que aquest tipus de coses m'atrauen tant que sé que si entro en aquella rebotiga cada setmana... I series cada dia. I serà sospitós pel meu entorn que vagi tant a la perruqueria i que el meu pentinat no evolucioni. Per tant, em vaig abstenir d'endinsar-me. Normal. No, em sembla la mar de correcte. Doncs, si us sembla, hem rebut algunes preguntes. Ep! De gent. Bé. Per tant, passem... El presentador se sent millor i es veu millor que els seus... Puta, tio! Què passa? Ha marcat el Benfica? No. Ai, el Madrid. Ha marcat el Madrid? Sí. Aquí encara no surt, eh? Minut 80, tio. Ui, doncs això no està actualitzat, eh? Res, ja tanco i no vull saber res d'això. Va, seguim. Preguntes. Hòstia, sobre el Vinícius, tu.
Hòstia santa. Toca els ous. Va, ja el podem veure. Doncs això, ens han enviat coses. Per tant, passem a la Vinga, pantalla de ens han enviat coses. Què és aquesta pantalla? Home, molt diferent. Home, canvia la cosa, eh? A veure, I sí, s'ha de fer un gif de la reacció de l'Arnau als gols de Madrid, és veritat. què ens estàs tocant? No, perquè com que no passava res, dic, bueno, em toca alguna cosa. Vale. Dic, no sé, està Sí, tocant, estem callo. esperant que treguin preguntes o alguna cosa. No, a veure, què voleu començar, amb les preguntes en vídeo o les preguntes per Què escrit? preguntes en vídeo? Hi ha preguntes en vídeo? Potser escrit no, perquè el vídeo és més impressionant com a cosa final. Comencem a poc a poc. Vale, voleu la pregunta que ens arriba primer, eh? Sí, en tenim dues en vídeo. N'hi ha una que ve d'un noi... No, primer les que no són en vídeo. Vale, les que no són en vídeo. Vale, doncs... Comencem amb aquesta. Albert Borrell diu: qui és el més guapo dels tres i per què ets tu? Es refereix a tu. A mi, Això t'ho va enviar a tu. Vale. Sí. Bé, però ets el més jove, ets un tio que domina la tecnologia i d'alguna manera ets la persona capaç de fer conjugar aquestes dues ànimes artístiques tan diferents però amb tants punts de confluència que la seva convergència màxima s'expressa en aquesta diada anual anomenada La Conversa i això d'alguna manera o altra fa que et projectis al món com el més atractiu de tots tres. I perquè té una càmera web. I per la barba, que la barba és el maquillatge dels homes lletjos. Vale. La barba ajuda. Jo tinc un tros de barba. Sí. Però tinc gràcia el tros que perquè- no toca. L'Arnau té el tros de barba que jo no tinc. Exacte. A mi no em creix això. La barba no. d'en Perill és molt més digna que això que et deixes tu, Arnau. A veure, però és que Pues això no és no barba, planteja. són patilles. Mira, en Josep Però jo- el pregunta si tenyeixen barbes al puesto aquest. Crec que tenyeixen el que vulguis allà. Vull dir, són professionals i discrets. A les perruqueries per ells tenir una barba és molt fàcil. Ara, la cara que fan quan els hi preguntes ja és una altra cosa. Ho dic Perquè no vas d'aquesta. Allà no fan cap cara. Ho accepten tot i ho fan professionalment. Mira, tinc una... Ja us n'havia parlat, no, això? Ja havíem buscat de fet, vam buscar amb el Google Maps Oh! O l'Areta. Ja se sap el nom i tot! Increïble. De cada any. Seguim, va. Vale, Segona pregunta. següent pregunta. És de Montserrat Ficció Sonora. Diu que m'ha enviat un tràiler de Montserrat Ficció Sonora. Per privat, perquè aquí no em deixa. Pues no puc posar un tràiler aquí per un tema de drets, però què és això de Montserrat Ficció Sonora? Fins a quin punt hi teniu a veure amb això? No, és increïble. Jo soc simplement un consumidor. A l'inici no sabia ben bé què era, fins que vaig decidir. És un podcast de ficció extraordinari, fet en català, inspirat en les trobades dels dies 11 a Montserrat. Que van sortir d'aquí. Certament. Totes. Sí. I us ho recomano fervorosament. És un producte, anava a dir audiovisual, però no, és només d'àudio. De primera qualitat, de veritat. La història és... L'únic, però, que té des del meu punt de vista és que és tan curt que sap greu que un producte d'aquest tipus doncs, es quedi curt. Bé, extraordinari. Em va semblar meravellós. A part, té tot d'elements de confluència de coses que a mi m'apassionen que bé, no puc fer més que recomanar-ho. S'ha acabat ja... S'ha acabat la primera temporada, no? No sé si n'hi ha d'haver més o no. No ho sé. En tot cas, és una història tancada i, per tant, jo espero que n'hi hagi més, però realment la qualitat de tot plegat, de les veus, del guió, del muntatge d'àudio, és, vull dir, no abunda al nostre país, la veritat. En Josepel diu que hi apareix Obi-Wan Kenobi. Bon dia, Gran Carles, que acabes d'entrar al xat, també. A veure... Gran Carles, precisament, pregunta: senyor White, podria traduir el nom dels àlbums d'Obeses com si fossin una pel·li traduïda al castellà? Hòstia, no entenc gaire la pregunta, Els noms dels àlbums d'Obeses? Com si fossin una pel·li traduïda al castellà. Suposo que ho diu de l'estil d'aquestes pel·lis que a l'hora de traduir-les se'ls embala castanya completament i canvien el títol.
Provem-ho. El meu A veure, preferit és una pel·lícula que jo no he vist, que es diu Ice Princess, que vindria a ser alguna cosa així com Princesa sobre gel, que la van traduir com un Soñando, soñando, triunfé patinando. però clar, una pel·lícula té alguna més d'on pots tirar perquè dius, vale, anem a agafar l'argument de la pel·li i el convertirem en una cosa que pugui entendre tothom en aquest país de subnormals. Sí. I perquè dir, hòstia, si posem alguna que s'hagi de pensar una mica, igual la gent no ho entendrà, no? Per I ho exemple, podem el trobar... primer àlbum es diu Obesisme il·lustrat. No sé... Com es diu el vostre primer disc, Arnau? T'ho acaba de dir. Obesisme il·lustrat. Sí. Obesisme il·lustrat. Hòstia. Obesismo para todos los públicos. Que no, seria el contrari, en realitat. Clar, obesismo ilustrado, no sé. Quin és el segon? Mira, Josepel diu Gordos Leídos. Gordos Leídos! M'agrada molt. Molt bo! Hòstia, l'ha clavat! Que ho faci ell, que ho faci ell. Aquí, al·ludint responsabilitats. Sí, sí, sí. Vale. El segon disc és Zel. Zel. Hòstia. Zel en castellà com és? Jo No hi van. proposo Cachondos. Sí. Cachondos. Fa gràcia perquè l'Arnau, si us heu fixat, que ja ho va fer a l'entrevista de l'APM amb el Joel Cockburn, l'Arnau fa veure que no sap parlar castellà. O sigui, la seva militància ha arribat al punt que no... No en tinc ni idea. O sigui, no, fa anys que no parlo castellà. T'ho dic de veritat. Mai, eh? No. O sigui, en cap circumstància. Fa anys que no surto de Catalunya, per tant... Ni a la perruqueria dels xinos. No, el xino, jo li parlo... És un xino de Vic. És que, clar, Vic... Mira, diré una cosa... Perquè jo no soc de Vic, eh? No, però a Osona pots... Jo soc del Baix Llobregat, no oblidis. Ara sí. Però a Osona tu pots jugar aquest joc de no canviar d'idioma. Jo visc A la aquí. Noia o a Barcelona no pots. Jo aquí no canvio d'idioma mai. I al contrari, tota la gent amb qui em vaig trobant canvia d'idioma. Ben fet. Quan et veuen ja canvien. Sí. Si a tu et veu un de Vox, de cop ja sap parlar català quan et veu. L'altre dia vaig anar a un bar que no té pinta d'estar regentat per gent de sentiment d'expressió nacionalista catalana. I no només em van parlar en català, sinó que em van convidar, tio. Hòstia. Per què? Bueno, perquè hi ha un aura que s'ha comprat. Soc un element de catalanitzador. Català no. Que vas fer un simpa, vaja. Que no, que em van convidar. T'ho dic de veritat. En fosca cinètica ho pots certificar. Hòstia. Això és pel pentinat. Mira, Nus que Següent pregunta, vinga. l'Arnau l'he escoltat alguna vegada parlar en castellà a la Renaixença a la part de passejant el gos. Bueno, perquè ha de fer la part d'estil. Quan em fan fer ficció, Però perquè llegeixes. com que jo ho tinc escrit fonèticament, o sigui, allà m'ho escriuen fonèticament. Com el papa de Roma. El papa de Roma li fan així. I el Bruce Springsteen. Cert. Jo hi ha paraules que en castellà no les sé dir, però si m'ho escriuen fonètic... O sigui, jo sí que vaig treballar molt la fonètica en català. Doncs llavors m'ho escriuen amb aquells símbols i jo sé parlar qualsevol idioma si m'ho escriuen, sí. I en Josepel diu que també porta mesos fent vida a Ripollet només en català, amb molts ànims per lo de Ripollet, i diu que escolta amb tot simpatia el Mercadona, per exemple. Doncs mira, molt bé. I a veure, un altre disc d'Obeses, ja per traduir, no sé, Arnau, quin vols que tradueixi el castellà? L'ai al cor. Hòstia, nano. Clar, és que això és molt poc audiovisual perquè en realitat hi podem uns silencis molt llargs, no? L'ai al cor seria com... Hòstia, com ho diria? Diuen susto o muerte. No sé si ho diuen per un altre tema, però... No me hagas de què sofrir. Són molt millors que jo amb aquest joc, clarament, la gent del públic. Sí. Per tant, renuncio amb molt pesar, acabat a merda. L'any que ve la conversa amb Josepel.
Home, s'ho ha guanyat. Ell, una webcam a ell i ell xerrant. Jo crec que funcionaria millor. Què sofrimiento, dius, Tiuadora? Què sofrimiento? Sí, és que és el rotllo aquest. Com amb dos signes d'exclamació. I això, escrivint en castellà, mai me'n recordo que al principi n'hi ha d'anar un, també. A mi em passa, les interrogacions sí que em surt, però l'exclamació no. A mi tampoc. Però si és molt llarga, en català també. Sí, a veure, quan ho has de llegir en veu alta ajuda. Això sí que és veritat. No, però també quan ho has de llegir per dins, també ajuda. Sí, però, bueno, per Al dins... final he dit, merda, era una pregunta. Bé, seguim, va, seguim. Seguim. Vinga, una altra pregunta que ens ha arribat per aquí, per Instagram. Cada pregunta està... Hombre! El nostre amic, Josepel78. Diu, Arnau, teniu por de no poder tornar a volar per culpa dels detectors de metall dels aeroports? M'ha agradat. No sé si cal respondre-la, però m'ha agradat. Bueno, o sigui, t'ha agradat... És que ja us he explicat abans, fora de càmera, que m'he llevat fa un mil·lenni. Estic exhaust i ja m'he acabat la birra. Perquè heu gravat Renaixença. Sí. Bueno, el bo de gravar Renaixença és que esmorzes a Campello. Sí, això ajuda. El que passa que a Campello hi esmorzo 2 hores després d'haver-me llevat. No, clar. Perquè justament ara he trobat una feina fixa i resulta que la faig a Osona mentre visc a Sant Esteve a ses Rovires. O sigui, jo abans, al local on gravem la Renaixença, abans ho tenia, sense exagerar, 7 minuts de casa meva. I ara tinc 1 hora i 7 minuts. Però bé. Es pot dir quina és la feina fixa aquesta o no? No, sí, la Renaixença. Un programa a Catalunya Ràdio. No en tenia. Vale, clar. Sí, pensava que ara, a part de la Renaixença, havies trobat una feina fixa. Dic, hòstia. No. És profe d'educació física. No, ja no puc sostenir tot el que faig, vull dir que no, seria impossible. Però bé, la paradoxa és aquesta, que ara que he marxat d'allà, ara vaig allà a treballar. Bé, la vida. No has contestat la pregunta, No cal contestar, ja és boníssima i ja està. Jo crec que... No cal pervertir-la, està així, és perfecte, tal com s'ha expressat. Això és que sí que té por. I també ens ha arribat una altra pregunta, en aquest cas per Blue Sky, d'en Cesc, en Caman Cesc, que pregunta, diu la gent frisa per saber què opineu del tema de moda que diu que és Warhammer 40.000. Perill, tu què n'opines? No he jugat mai a cap joc d'aquests. Quina és la teva facció preferida? En quin color t'agrada més pintar? Hòstia, sí. No he jugat mai als jocs. El que era friqui d'això és el teclista d'Obeses, l'Arnau Bordó-Burdi. Cap sorpresa. Ell tenia ninotets d'aquests i fins i tot té una anècdota molt bona que sa mare li va trobar, quan era adolescent, un plàstic d'aquells amb marihuana dins. Però com que tenia un germà gran, va saber, gràcies a la seva habilitat, li va dir que no, que era herba per posar el tema del Warhammer. De la herba aquella, d'espolvorejar herba per les peanes, pel... Sí, I vull dir, mira, ho va poder diblar d'aquesta manera. La mare, jo estic convençudíssim que no va colar perquè l'olor... Vull dir... Es veu que sí, però llavors el germà gran... L'olor segur que la coneixia. El germà gran li va fotre bronca a ell, però va evitar que s'endugués la bronca de la mare. Osona fa olor a Maria, Osona fa olor a porc. Però és que no és a Moià. És a Moià. Que en efecte fa olor a Maria, Moià. Vull dir, tothom ho sap. El Moianès, aquesta comarca que s'han inventat ara? Sí. Doncs allà hi ha molta plantació. Sí. Hi ha pocs llocs que quan arribi em donin una energia de dir, hosti, té alguna cosa aquest poble. I m'ha passat amb Moià i m'ha passat amb Cardedeu també i la Garriga. De veritat. Són pobles prou diferents entre ells. Però són macos, Bueno, Cardedeu i la Garriga tenen punts de connexió. Sí. Mira, Coconats ha fet el comentari de la nit, diu amb el mai al cor. Amb el mai al cor. Jo crec que ja pleguem, no? Després Mai, a vegades es deia mai al porro, no?, quan érem joves. Crec que aquest és l'acudit. Vale. No diguis mai o mai.
No diguis mai on mai. Això era de l'Axambusto, pot ser? I tant, i tant. Mai, no diguis mai, mai. Va, següent pregunta. No, bueno, ara tenim preguntes que ens han enviat en vídeo, també. Però mira, en Briefenstein, una abraçada des d'aquí al bo d'en Brief, diu quants hauran fingit posar neu al Warhammer. En Josep L. El podcast cinètica diu que mai n'enganxo ni una, fill de puta. Què vol dir això? Pues, tema neu el ja... detector de metall l'he pillat abans que l'Arnau. Jo estava bevent en aquell moment. Això, posem l'excusa de que som borratxos. A veure, tenim, ara aquí la gent pel Arnau, tenim dues preguntes que ens han enviat en vídeo. Una pregunta ens arriba des del Baix Llobregat i l'altra ens arriba des de la mateixa porta de l'Infern. Quina voleu veure primer? Són dues coses diferents. En aquest cas sí. Baix Llobregat. Sí, Doncs som-hi amb la pregunta que ens envia la Jèssica des del Baix Llobregat. En sèrio? Vale, aquesta és una pregunta per l'Arnau Tordera i pel White Perry, per tots dos. Si haguéssiu d'escriure vosaltres el Chiron de l'altre, què posaríeu? Arnau Tordera, Red Perry, White... Però Bueno, això jo ho no sentia. això. A veure, això ja va passar. El de l'altre, jo el seu. Clar. Tu No entens la paraula Chiron, algo així, a dir? Sí, el Chiron, el que és el lletreret de sota. Això, Vale. això que un any a la conversa a mi va sortir com a Red Peril. Vale. Ara Fem preguntes molt difícils avui, tio. No, tu has de dir quin em posaries a mi. És aquesta, no, la pregunta? Exacte. Quin em posaries tu a mi, aquí? El gland de Catalunya. El gland de Catalunya. Però per algun motiu en concret o... No. Els seus motius tindrà. Hòstia. Vale, ja he de decidir el teu. Crec que fa per tu. És un nom que podries haver dit tu. I de White Peril, tu què diries? Aquí has de pensar ràpid, President a l'exili. A quin exili? O sigui, la noia ja... Em sembla molt correcte, Jo tinc els meus motius. No haig de donar explicacions. Hi ha dobles lectures que la gent del xat entendrà. Vale. És tal qual això. Doncs ja ho tenim. White Peril, president a l'exili. Arnau Tordera primer, el gland de Catalunya. Bé, a mi em sembla bé. Vull dir, Sí, ja podem tenir sempre que fem la conversa, aquest Chiron aquí, que... Em sembla Chiron, estupend. Bueno, jo què sé, ha dit... No sé el nom de Chiron. S'escriu C-H-Y-R-O-N. Chiron. Crec que Jordi Pi també n'hauria de tenir un, no? Però jo no tinc pantalla per mi sol amb Chiron. Aquí ara fes amb 4 coses i ja ho tens. Bueno, sí, li puc fotre. Això. Primer te l'hem de dir, però... Clar, primer l'heu de decidir. Vale, fem una cosa. Fem allò que es diu un cadàver exquisit, que és que tu ara, Perill, has de silenciar-ho, els altaveus. Jo dic la paraula. Vale. I llavors tu hi poses... Bé, no, fem-ho del revés. Tu dius la paraula, jo ho silencio. No, al revés. Vale. Jo dic la paraula. Bueno, jo dic una primera part del concepte i tu la de després. Vale? No, però si et silencio... Bueno, és a dir, l'Arnau diu un substantiu i tu, Perill, dius un adjectiu. Sí. Vale. Quan diguis, baixo volum. Vinga, baixa volum. Vinga. El substantiu és... Vinga. La llagosta. Ha dit l'hòstia, crec. Vale, i ara, Arnau, silencies tu i, Perill, digues l'adjectiu. Has de dir un adjectiu. Però no t'estem sentint. Calma. Vale. Doncs... La llagosta calva. Gràcies. Bé, la veritat és que està prou bé. Llagosta.
És que abans ens ha enviat aquella foto de la piscina i he pensat, una inspiració així aquàtica. Calva És que en aquesta català tarda m'ha tocat de treballar a una piscina. no van bé baixa, calva en català? No. Calb, Hòstia. calb van bé alta, per tant calva. Sí, No? sí. Ai, ara em fas dubtar. No ho sé, és molt tard. Està bé. És molt tard. Va, següent pregunta. Tenim una darrera pregunta que ens ha arribat en vídeo. En aquest cas ens l'envia un tal Uri des de les portes de l'infern. Ah, ja sé qui és. Que tens contactes amb l'infern o alguna cosa? Aquest és l'esbudellador, segur. Aquesta pregunta és per l'Arnau Tordera. A la conversa l'any passat vas ensenyar una nota del proper disc. Aquesta nota hi serà al proper disc? Respon. Hòstia, quina nota era? Crec que vaig tocar un tros, no?, d'un tema. Crec que vas fer una mica el que vindria a ser el riff amb el teclat d'amor artificial. Val. Sí, mira, doncs puc avançar un fragment d'una peça que serà la següent part i l'última part d'aquest disc, que porto no sé quants anys fent-lo. Una peça que està en la major. Crec que tinc poques cançons. No. Això és del Joan Dausà, no? Sí, home. No, perquè mira, aquest acord no el sap fer. No la tinc practicada en piano, La llagosta calva ha de ser el Jordi Pino, l'Arnau Sí, Tordera. t'ha sortit a tu. Ja, molt mal fet. Perquè el que he fet ha sigut copiar d'un lloc a l'altre per tenir el text amb el mateix color i, evidentment, se m'ha copiat tot. T'ha equivocat, nene. M'he equivocat, ja està, així. Arnau, podem dir que Arnau Tordera ha insinuat que Joan Dausà no sap fer dominants secundaris? És suficient en escoltar tota la seva discografia. De fet, és un tio que es mou exclusivament en àmbit diatònic. Sí, I a més, amb una reiteració de recursos harmònics gairebé, sota el meu parer, que a vegades és tan reiteratiu que sap greu i tot. O sigui que, vull dir que igual aquests músics amb els quals treballa, que segurament paga prou bé perquè ell de quartos en genera, doncs, no sé, algun li pot ensenyar algun recurs que pugui introduir a les seves peces. Potser no és que no en sàpiga, potser és que no li cal fer-lo servir. A veure, Exacte. no, és a dir, El que poder li aniria pitjor. jo que fa prou anys que em moc en el sector, crec que no els coneix, de veritat. O sigui, ho dic amb tota honestedat. No passa res, vull dir, al final, però la meva intuïció és que aquest recurs no el coneix. A veure, malament no li va, vull dir... Per això, vull dir que cap problema. Molt bé, molt bé. Seguim. Perquè jo tenia una cosa per vosaltres pensada. Perquè... Gràcies. Després de 4 o 5 anys el tio es va treballar alguna cosa. Sí, després ja... Ui, espera, aquí, fora, que jo ja t'he sentit. Tinc una cosa aquí preparada per vosaltres i és que... El número 20 vol dir que són 20 persones? Ara mateix sí. En principi no ho sé. No sé fins a quin punt aquesta merda és fiable, Pot ser que haguem anat perdent audiència amb els anys? És molt evident que sí. Però la gent s'ho mira després. La gent s'ho mira després. Ole, aquest avançament, Sí, farem clip d'això i després comprovarem que sigui veritat. Doncs molta gent us coneix o creu que us coneix, però realment no us coneix prou. Llavors jo he pensat, com pot la gent conèixer-us de veritat, conèixer-us bé, conèixer-us de debò?
evidentment, amb testos cutres d'internet. Per tant, he trobat un test molt adequat per cadascú de vosaltres dos que podem fer ara, conjuntament, i a veure quin resultat dona. El primer test és pel senyor Arnau Tordera i és un test que es diu Poser o Metalero? Home, jo poser, vull dir, això ja se sap. Això ja se sap, i ho diu Metal Hammer. No llegeixo bé la... No pateixis, jo t'ho llegeixo. És en castellà, hauràs de fer un esforç per entendre'l. Sí, No, ho he buscat en català, però no l'he trobat. La comunitat catalanoparlant no està pel que pues hablamos en castellano. No, tu pots contestar en català. Diu, Perfecto. jo t'ho veig traduint. Ets metalero per què? Opció primera. T'agrada el que escoltes. Tens orgasmes quan escoltes un bon riff. Opció segona. És la moda, als teus amics els agrada i són populars. I la tercera opció, els meus pares són així i m'agradaria seguir amb la tradició. Com el que és el fill d'un botiguer que treballa a la botiga, saps? No, me diria la primera. Home, jo com a guitarrista el tema dels riffs guitarrístics em toquen de prop. Llavors la primera. Ho tastarem en sèrio, Això diu correcto i posa aquí genial. Jo no sé quina és la correcta. Vull dir que jo vaig dir el que sento. No sé. Quins gèneres t'agraden? La primera opció posa, n'hi ha uns quants, thrash metal, heavy metal, early metal, metal industrial, power metal, death metal, black metal. La segona, rock and roll, rock clàssic, grunge, que no és un estil, que és vestir-se d'una manera, thrash metal, heavy metal. I la darrera, post-hardcore, metalcore, deathcore, mathcore. Mira, aquí, com que també tinc molt respecte pel rock dels 70, optaré per la del mig, perquè també ja inclou el heavy i el grunge, que no és un estil, sinó una forma de vestir. Hòstia. Incorrecte! Diu incorrecte i 2 punts S, Bé, seguim. Amb quines bandes t'identifiques, encara que en siguin només 3? Diu, Bring Me the Horizon, Suicide Silence, Whitechapel, Asking Alexandria, Alesana. La segona opció, Sodom, Sepultura, Napalm Death, Necrophagia, Cradle of Filth, Testament, Transmetal, Halloween, Arsis. I la darrera, Metallica, Guns N' Roses, Nirvana, Slipknot, Cannibal Corpse, Arc Enemy. Aquesta és la que no s'ha d'escollir perquè són els noms més mediàtics. A veure, res, escolliria el segon perquè hi ha Sepultura que sempre m'ha... I Cradle of Filth també no estan gaire ben considerats pel sector del metall. Noi. Has de triar amb el cor. Doncs no, amb el cor aquest, el segon, sí. Transmetal és inventat, jo crec. Et diu que correcte, Bé, perfecte. Transmetal és una empresa de transports d'acer. En què prefereixes gastar-te els diners? Opció primera, en tocades entenc que vol dir tocaments, en tocaments de bandes nacionals o internacionals i discos d'aquestes bandes. Opció B, en cervesa, en droga, en qualsevol cosa per desmadrar. I opció C, en samarretes de bandes, pantalons, polseres i botes pel gènere. La primera. Vinga, la primera. En tocaments de perruqueries xineses, diuen pel xat. Canvio. Per dormir, la tercera, va. En samarretes, Sí. Incorrecte, diu això. No, però m'ha agradat el tema de pantalones. No sé. Sí. Jo havia vist molt el que és part de dalt, però pantalons d'una banda en concret no ho havia vist mai. Ni botes. Mira aquests pantalons de... No, però ja has de portar... Si ets heavy, portes uns pantalons apretats. M'he comprat uns pantalons de White Peril que estan guapíssims. Exacte. A veure, unes calces de White Peril, unes calces de wifi extraordinàries. Què veu? Ja ho saps. En farem! Marc, el concert del Rush, de l'1 de maig, 1 de maig al Rush, aquí posarem... Calces de wifi. L'enllaç. Calces de wifi pel... Sí, en una galta del cul, ui, a l'altra fi. I això comercialment... Amb una foto de cadascú a cada galta. Ja ets el que vols. A veure, què veus en una noia o un noi? La primera opció, la vestimenta. La segona, el gènere que escolta i s'hi desmadra. I la tercera, en el seu físic i la seva forma de ser. És latino, no, aquest qüestionari? Sospito que sí. Però no entenc, o sigui, la pregunta és, què ves en una xica o chico?
en su físico y su forma de ser. Suposo que és el primer que et fixes, no? O el Sí, que dones més. entenc que ve per jo, aquí. jo soc un tio molt superficial i en la vestimenta. Primer que em fixo és la vestimenta. Incorrecte. Arnau, eliminat. Has tingut una puntuació de alta! 25 punts sobre 50. El porcentaje de respuestas, un 40% de respostes encertades. Si tuviste más del 30% de respuestas, que és el teu cas, eres metalero. Ets metalero. Soc metalero. Si tens menys d'un 30%, busca un altre gènere. Postdata, esta encuesta está hecha por puro entretenimiento sin afán de ofender. Y Què puedes... és aquesta merda, tio? No has tret això, tio. Puede ser que tengas diferentes formas de pensar. Envio el test pel xat per si algú el vol fer. O sigui, em flipa que això existeixi, tio. O sigui, que hi hagi un Oi? pavo que hagi invertit el seu temps en això. També em flipa més que hi hagin 3 tios que hagin invertit el temps jugant-hi, que probablement són els primers que hi juguen a la història, que deu fer 40 anys que està penjat d'això. Sí. Va dir, el tiempo empleado ha sido de 78 minutos. Bueno, perquè ho he obert abans de començar a fer... Ho tenia obert en una altra finestra. Clar, no és que haguem estat 78 minuts. I per en senyor Perill també tinc un test Venga. que és... ¿Soy un marciano? Sí, no cal pas continuar, és obvi. Primera Cuando pregunta. vomito, Maigada, cuando vomito. ¿Eres verde? Un poco cuando vomito, sí o no. Cuando vomito. Vale. Contestar. Incorrecto. No. I tu què saps? I tu què saps? Si No. és verd quan vomita o no. Les teves... la teva femta gelatinosa, a vegades, sí, what the fuck, no. Deixo en castellà, tio. Em pensava que posava wifi la tercera opció. Tus Tus femtas femtas son gelatinosas, gelatinosas, a veces sí, wifi, no. Wifi. Sí. Sí. Wifi. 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 Incorrecto. Mierda. ¿Qué es lo primero que piensas con la palabra sexo? Yuk. Necesito un poco de eso. Apareamiento entre humanos o violar analmente humanos. És evident que aquesta. Yuc. Però has de Iu. demostrar que ets alien, no? Per tant, probablement és l'última, Bueno, no. Ell ha de contestar amb el cor. I Ah, després clar. veurem si és alien. És veritat. La 4. La 4. Violar analmente humanos. Sí. Correcte! Però qui ha fet aquest test? L'hauria d'haver comprovat abans. Vale, te gusta. Aquest és més Aquí- difícil. Aquí em pots marcar tantes com vulguis. Disparar con tu rayo láser. Hacer guerras en los mundos. Volar en naves extraterrestres. Hacer figuras en terrenos de maíz. O ninguna de las anteriores. Totes menys l'última, no? Totes menos la última. Vale. Correcto. Cuando sales a la calle, cuando surts al carrer, Perill, a veure, nadie te mira. La gente me mira raro, como si tuviera un moco. No me fijo o vuelo. Hòstia, estic entre la 2 i la 4, eh? Oi? La del moc o la de que voles? La 2! Encara tens vi d'aquest? Sí, bueno, tinc tota l'ampolla. Escolta, això ja s'ha acabat, eh? Que brill, Vale. La del moco, eh? Contestar Sí. incorrecte. No! Quina és la correcta? No ho sé. Bueno, un moment important. Aquesta Momento és la... incoherente. Los ratones comen queso. La segona. Mis calcetines son color rosa. La tercera. Me duelen los bolsillos. La cuarta. ¿Por qué pierdo mi vida viendo mierda como estas en internet? I la darrera de totes, que trucarem a la policia, me gusta violar. Em fa molta gràcia el de... Me duelen los bolsillos. Sí, quina és la lectura que hi ha aquí darrere? No ho sé, què tries? Si et crida l'atenció aquesta, esculla-la. Sí, me duelen los bolsillos por las risas. Incorrecte.
I, a veure què et diu, 1 punt de 3 i la valoració és creo que no tengo mucho que hacer hoy. Però no queda clar si sóc alien o no. Ho deixem que triï el xat. Que Sí, triï el exacte. xat. Mira, farem un poll. Es pot fer un poll. No ets alien, no eres nadie. Pots fer un poll al xat? Mira, un moment, i durant 1 minut la gent podrà votar. Durant 1 minut, Durant 1 minut la gent pot votar a través del xat del programa. Molt bé. I Tens alguna més a part d'aquest qüestionari? No, hòstia, l'any passat vas portar Ramon Tremosa i Jaume Fible no, i tal. això va ser l'anterior. Sí? Doncs, Hòstia, el moment Ramon Tremosa va ser molt gran. però perquè us vaig fer jugar a jurat d'OT. Però em vau dir que no us agrada OT i per tant dic, doncs us faré jugar més a OT. Mira, Sí, de a mi moment, com anem? Estic mirant l'enquesta, tenim un vot perquè sí que ets alien i 5 vots... No, ara 2 vots perquè sí que ets alien i 5 vots per me duelen los bolsillos. Que també serveix com a ser alien. Sí. En Sobretot- Josep Pell diu que em fan mal les butxaques és títol de tamarro. Pensem-hi, o sigui, per quin motiu et poden fer mal a les Hi ha butxaques? molta metàfora, estic escurat, estic sense pasta, no? I... Clar, jo entenc que va per aquí. A lo millor portes alguna a les butxaques... Mira, no sé, que... 5 a molt 2, gros. Ha guanyat que me duelen los bolsillos Vale. com a resposta de si ets alien o no ets alien. Un nom de punk, sí, en castellà. Exacte. Clar, tothom sap que en català no es pot fer punk. No. Fa poc ho vaig veure un foraster, jo a mi m'agrada des d'aquí dir, soc molt fan del foraster, el miro cada setmana, ploro i ric cada setmana, i un dia va sortir un poble de no sé on era del Pirineu, em sembla que era a prop de Ribes de Freser, i va ser un gran exemple de la diglòssia aquesta que tenim, que era que hi havia un grup de punk, tots catalanoparlants, amb un accent de pagesot que t'hi cagues, i el nom del grup era en castellà, no recordo quin era, i tots els temes eren en castellà, òbviament. Hòstia, no fotis. Sí, Quina putada. però és que això ens ha passat tota la vida i ho hem normalitzat. Mira, Sí. ens Jo passen... tots els grups que coneixia punks quan jo era jove, tots cantaven en castellà, fossin catalanoparlants o castellanoparlants. Però igual hi havia un munt de grups punkis i heavies, molts d'ells de gent catalanoparlant i tots eren en castellà. En Josep Pell ens Inclòs passa... el meu! Inclòs el meu! Traïdor. Bladectus, però jo no feia les lletres. En Josep Pell ens passa un poema de Miquel Martí i Pol, diu em fan mal les butxaques, gelatinoses tinc les caques. Aquest tio és un geni. Aquest tio és l'heroi. És l'heroi. No el podríem convidar aquí ara? O sigui, que entrés aquí en directe? Josep Pell, escriu-me un missatge a través de no sé on i et faig entrar en directe. A Instagram. Pot portar un passamuntanya si no vol revelar la seva identitat, però jo crec que aquest tio s'ha guanyat. Tinc la dona malalta, hòstia. Ànims. Esperem que no sigui greu. Mira, tenim més preguntes que m'han arribat per Blue Sky, però les he vist ara i no he pogut fer la captura abans i per tant no sortiran en pantalla. En Marc Riera pregunta per quan un disco col·labo. Vull en Llung Jordi cantant. Disco dels 3. Dels tres. Sí, perquè en Pi té un alter ego, que és un trapero. Però va morir. Aquest personatge va morir sortint d'una entrevista a Catalunya Ràdio amb Mariola Dinarès. Travessant la Diagonal va atropellar un autobús. Ah, sí? Hòstia puta. El personatge, jo estic bé. El seu esperit roman a la El seu Terra, esperit no? roman. Les seves Pensava barbes que havia mort segueixen. després de ser entrevistat per Mariola Dinarès. Com a... En plan, ja més amunt no pots anar. Sí. Vale, ja està. Següent pregunta. No, ja està. M'ha arribat aquesta pregunta. Bueno, vull dir,
el tema, més enllà de les decisions que puguem prendre, és que l'Arnau no té temps material per fer més coses de les que està fent. Sí, ara mateix estic a un punt heavy. O sigui, tots els compromisos que tinc no els puc pas fer. O sigui, tinc coses tancades que no podré fer. Et diria, Arnau, que conec un grup que vas prometre que faries un featuring i no el vas acabar fent i no vas respondre. Jo crec que no vas poder i vas decidir rendir-te. Sí, és així, és cert. És així, és tal com ho dius. Sí. En moltes ocasions, bueno, no en moltes no, en algunes ocasions la saturació laboral i professional en la qual m'he vist immers ha estat tal que no he pogut ni tan sols afrontar l'acceptació de la limitació humana i gestionar-ho de manera més encertada, és veritat. Que jo crec que aquesta gent ha pensat, hòstia, el tio no ens ha dit res, tal. Jo els hi vaig dir que creia que realment, si no ho havies fet, era perquè no havies pogut ni tan sols contestar. Sí, és així. De fet, és que, o sigui, no diré que moltíssima penya, però la gent que m'ha demanat alguna col·laboració i tal, jo ho faig encantat i tal. El que passa que realment això, la circumstància vital en la qual m'he trobat en alguns moments darrerament o en els últims anys de manera massa continuada, doncs són tan asfixiants que no puc ni tan sols gestionar de manera encertada el fet de, després d'haver-me compromès una cosa, no poder-la fer. En fi. La puc fer jo, si vols. Puc ser el teu substitut. Doncs, quan m'arribin propostes ja ho diré. Mira, jo no puc, però hi ha un tio més bo que jo, us ho farà. Això és veritat. De fet, amb Omnis Montserrat ja ho fas. Certament. Que desvies responsabilitat i me l'envies a mi. Però ja no era tant que em volguessin a mi, volien gent que formi part de l'entramat d'Omnis. I jo vaig dir, jo no puc assumir-ho, qui pot? I va aparèixer... I vas quedar amb aquell no. Encara no. Mira, relacionat amb això de no tenir temps, en Josep Pèl pregunta si els artistes feu vacances o són les vacances que s'us fan a vosaltres. Jo tinc tan poca feina últimament que estic en unes vacances eternes, per desgràcia. Jo he fet algunes vacances perquè la meva parella vaig entendre que ho feia ja o la nostra relació intensa i apassionada tindria una garantia de continuïtat relativa i, per tant, n'he fet... Ja ho has fet barroc, això, eh? Sí, parella sentimental o parles de la música? No, la música també és sentimental, però en aquest cas parlava de la meva parella humana. Que en tinc d'altres que no són humanes, que provenen d'altres planetes i no són humanes. Després en parlem fora càmera. Mira, també un altre tema que hem tractat molt poc, és una cosa que comentava abans a Sílvia Bach, que deia que hem de parlar del tema de les trobades ufològico-creatives. Ara mateix en Camencesc deia que li interessa mirar quin dia 11 li cauen divendres per així poder venir. I Kakashi 13 pregunta també a qui posaríem de president de Catalunya perquè siguem un país normal a ulls dels marcians que ens visitaran el proper dia 11 de març. Jo posaria l'Arnau, tio. Ningú parla millor que... Bueno, poder algú sí, però... No, jo no sóc un... Que no pot, que té molta feina. Ser president de la Generalitat és administrar. Jo no sóc bo administrant. Puc ser bo com... Per exemple, seria millor capità d'un exèrcit que no pas algú que s'ocupés de la gestió econòmica del país. A mi em molen més coses d'impacte i que em matessin. Però que gràcies a la meva mort, llavors la venjança liderada per White Peril aconseguís la victòria de l'exèrcit. Coses d'aquestes. Si vols ser un màrtir... Sí, de fet, a mi no m'importaria ser un màrtir del meu país. Sí, és una cosa que dic amb tota honestedat. És a dir, si avui comença un conflicte armat, jo estaré a primera línia matant. Sí. Llavors, si et maten, jo em venjaré, representa. Sí, aquest és el meu pla. O sigui, que a mi em maten ràpid, però que gràcies llavors a l'estima que compartim,
la meva mort és venjada amb una tenacitat i un lideratge increïble de White Peril i gràcies a això s'aconsegueix l'alliberament de Catalunya. Bé. La vida incapaç de liderar ni tan sols un equip de bàsquet cadet. Certament, però en aquest cas, com que hi hauria una qüestió vinculada a l'emoció, doncs llavors és el pla que jo tinc ideat per d'aquí 2 anys. Vale. En Camancesc diu que si volies albirar no hauries d'haver marxat d'Osona perquè va veure un ovni des de Malla. Clar. I Kakashi et proposa com a ministre de Defensa amb Barretina i Trabuc. També. Sí, a veure, ens pelarien ràpid, si anés amb Trabuc, però bé, Barretina sí, Barretina n'he portat. Mira, crec que en tinc una per aquí, vaig a buscar-la. Jo això no ho tinc, no puc competir. Hòstia, liderar un exèrcit, Molaria liderar l'exèrcit, però si pogués agafar un carro i liderant-lo, fent música, en plan electrònica, o sigui, liderant com un DJ, i llavors el típic que portes un micro com dels DJs que van dient venga, venga, subidón. Vamos! Sí. Vamos! No, però ho hem de dir en català. Som-hi! Vinga! Vinga, el Bruc! El Bruc. Sí, això jo m'atreviria. Faria la música... Faria una música especialment per l'ocasió. O sigui, la música de... Composaria tota la música... Componiria tota la música necessària per al camp de batalla. Això sí. Això de ben segur, de ben segur. És claríssim. Espera't, us envio una cosa pel xat de WhatsApp. Per cert, ja que hem parlat de Wi-Fi, faig un incís. Si algú coneix un lloc de concerts de petit format on creu que un concert moderadament experimental de Wi-Fi pot encaixar, sisplau, que ens contacti. Que em contacti per Instagram. He tornat a posar l'enllaç de les entrades del Rush per Wi-Fi. Compreu entrades. Compreu-les. Feu costat als nostres artistes locals. Vindràs, Arnau, tu? Sí, quina data m'has dit? Jo crec que pots... Sí, m'ho reservo. Divendres 1 de maig. I tu també, Jordi? Jo, espera, ara obro el calendari a veure si tinc alguna cosa. Sí, ho tinc lliure. Vamos, som-hi! És bastant possible que pugui. Jo ja et confirmo que hi seré. Sí. Vale. Jo encara no he comprat l'entrada, però ja m'ho he calendaritzat. Jo si t'envio un vídeo ara, el pots posar, per exemple? Podem intentar-ho. Per on te l'hauria d'enviar? Stiuadora diu que et va passar un contacte d'un festi. Doncs si me l'envies per WhatsApp o per Telegram, em fas un favor. O si no, si és un vídeo de YouTube, pots passar l'enllaç per puesto. És per WhatsApp. És un vídeo que he fet avui que faig amb Wi-Fi, com que és una cosa així una mica experimental, el que he fet és per donar-li una mica de rotllete així diferent, faig uns vídeos de 30 segons agafant fotos i faig com un GIF i llavors li poso música i faig una mica una cosa així una mica risible. L'he enviat pel WhatsApp de la conversa. Bueno, s'està enviant. S'està enviant perquè encara no l'he rebut. Sí. Estiuadora em va passar un contacte d'un festi i els hi vaig escriure. Els hi vaig escriure com a White Peril, però tothom qui l'he escrit com a White Peril o no m'ha contestat o m'ha dit que la proposta no encaixa. Que és, bàsicament, la meva carrera musical, si l'haguéssim de definir, porto 20 anys, però en solitari des de 2014 són 12 anys. Si es pogués resumir la meva carrera musical amb una frase seria no encaixo. Per això a mi m'agrada. Però ja està enviat el vídeo, Sí, estic acabant de preparar-ho, un segon, i de seguida ho tindrem. On és això? On ho vau gravar? El què? El vídeo aquest. Bueno, són les fotos. Això va ser una sessió de fotos a Sant Just d'Esvern. Un estudi que es diu Pepino de Mar, és una noia que es diu Júlia, que fa unes fotos molt guais. Normalment fa publi i li vaig comentar
si volia fer unes fotos de grup, perquè volia fer unes fotos així com molt contrastades, amb un fons llis, una cosa així com una mica artificial, i la tia es va mostrar disposada i vam anar És guai, és guai. a Sant Just. No se sent per això, no, el vídeo? Sí, un moment. Vale. Un segon. Aquest és en Jofre Fiter, podem veure en Jofre Fiter i la meva persona. Us acabo de preparar, perquè hi ha coses que les he de preparar des d'aquí, un moment. I ara faré que vosaltres també el pugueu sentir. Està bé, abans de que l'engeguis, Sí, és a dir, la meva... Mira, encaixa amb el fons lila. Que jo trobo que la gràcia a vegades amb els projectes experimentals o raros és que puguis visualitzar alguna cosa perquè entenguis una mica d'on ve. I aquí veus les persones i veus una mica els trastos. En portem més, O sigui, això és un tast. com una simulació molt petita del que pot ser un concert nostre. Evidentment no portem un teclat, sinó que en portem 4 o 5. Doncs mira, Coconuts, que abans preguntaves com es pot veure, doncs aquí en tenim un tast. El posem. No se sent per això, No Ara ho estem veient, però no ho estem sentint... Que em fes una veu. En principi s'hauria de sentir... Mira, ja... No. Et diuen ara que l'Arnau tocant el piano. Sí, pot ser que el vídeo que hagis enviat no tingui volum? No, home, no! Espera't, Sí, no té so, tio, jo el reprodueixo i... Sí que en té. Doncs jo no el sento, Sí, pot ser que l'hagis enviat sense so? Que no, mira. Ara se sentirà. Ho veus com té so? No, jo estic reproduint-ho des del mòbil amb el volum a tope. És impossible. Aquí no hi ha so, t'ho dic de veritat. És impossible. Però si és el vídeo que pot ser que no tingui so, no té cap sentit. Collons, amb raó no encaixes. I la gent diu, però si això no sona. És tan experimental que no sona. No té cap sentit. És la sublimació del somni de John Cage. Per què no sona? Tu sabràs, ets tu que l'has És el enviat. mateix vídeo que... És tan experimental que ni tu ho atrapes. No pot ser. Torna'ns a l'enviar. No té cap mena. Torna'ns a l'enviar pel WhatsApp i fixa't que a vegades quan envies per WhatsApp hi ha un botonet per silenciar el vídeo que envies, que no l'hagis apretat sense voler. No hi ha cap botó ni cap cosa rara. El torno a enviar. Va. Des del mòbil, és veritat que si el miro des del WhatsApp no se sent. Això com a culminació de la conversa. Segueixo sense sentir-lo, Que fort! El que has enviat ara. Sí, no. Mira, farem una cosa. Jo el poso i tu reprodueixes el so a través del micro de l'ordinador. Saps? En plan, acostes el teu, que sí que sona. Exacte. I ho farem a la vegada. Vale? No, simplement el poso des de l'ordinador que senti pel micro, no? Bueno, sí, que se senti. Vale? A la de 3, Estàs a punt? Sí. 1, 2, 3. Ja està. M'agrada molt, el concepte de música lliure. Mola, Oi que mola, sí? mola. Perquè no és free, o sigui, vaig pensar, vale, no encaixem en el free, doncs m'invento un altre nom. Música lliure, i en català no cal jugar anglicismes. Sí o no? Bravo! Estupendo. Moltes gràcies, president a l'exili. White Perill. Quasi escupo el cava. Això no ho pot fer un president. Moltes gràcies també, Glan de Catalunya. Aquest nom te l'has inventat tu, tio. Sí.
Però cap supera la llagosta calva, la veritat. Recordem, 11 de març, que cau en Dimecres. dimecres, que és millor dia, Sí. a mirar ovnis a Montserrat. A les 8 del vespre, sopar a l'Hotel del Bruc. Porteu-vos un entrepà si sou gent de menjar molt, perquè a vegades... Home, no. No, però això passa els Saben? caps de setmana només. Sí, El els dies que hi ha dimecres- molta gent estan saturats. El dimecres passat, el dia 11 passat, aquell tio va treballar finíssim, eh? Com que hi havia Molt, poca molt. gent perquè plovia, doncs... Valentín. 11 d'abril, Morena es de la diu Serra, és Valentín. dissabte. Vindrà la teva amiga. Vindrà molta gent l'11 d'abril, perquè és dissabte. L'11 d'abril és dissabte. Sí, Hòstia, aquest dia serà gran, eh? Sí, sí. 11 d'abril, Carai. Morena de la Serra. Però els dies que passen coses més interessants és que l'altre dia, vull dir, no n'hem parlat, això. El tema de l'altre dia, va haver-hi, el mateix dia 11, uns albiraments des d'una estació meteorològica de... Ja van dir que era això. Que et van dir que era. El tio de la foto va dir el que era. El tio Vale, de no va la dir. foto. A veure... Ja ho van dir, no era... Quina foto era? A veure, què va dir? Bueno, un moment, no hem parlat d'una cosa molt important, que és que en aquestes trobades OVNI, des de fa 3 o 4 mesos, que és el que tenia a veure amb el tema d'ocult que vaig publicar jo fa no massa, és que vam decidir fer uns cants, Unes rotllanes. una rotllana de cants harmònics amb els quals pretenem crear, Convocar. convocar els aliens o el que sigui i crear una energia positiva, comunitària, en la qual tothom hi és convidat. És increïble. Això és un... Jo crec que Va sortir al diari, això i tot. de les coses més reeixides que s'han fet allà, sobretot perquè connecta directament amb la tradició coral montserratina, ancestral, però en comptes de vincular-ho amb la litúrgia cristiana, doncs no diria que música lliure, però és una possibilitat expressiva que connecta amb un imaginari molt més obert, molt més aglutinador i que, com deia en White Peril, on la nostra voluntat és que allà la qüestió coral acabi arrelant i al final la gent hi vingui a participar d'aquesta experiència com mística, vinculada també a l'expressió de la vibració, que el mestre andorrà va anomenar com a cants de... Quina era la paraula tècnica que va fer servir? Cants vibracionals de transcendència còsmica o alguna cosa així. Carles, està en verd, hòstia santa. No, he fet una successió de paraules complexes i ja està. Aquest mestre andorrà estem parlant d'una persona que vam conèixer el proper dia 11 farà un any, que és druida. Sí. Sí, ell és druida, és antic policia d'Andorra. Per cert, Jordi, tu pots posar, a través d'Instagram, pots posar un exemple dels cants perquè estan... A Ovnis Estan Montserrat? A Omnis Montserrat, als stories favorits, com es digui allò, els greatest hits. Per què no ho veus des d'aquí? Perquè estic des del navegador, i des del navegador Instagram és una puta vergonya. A dalt. Aquí. Aquí. Com que no estic loguejat, no es veu. En sèrio, t'has de loguejar? Sí, però des del Bueno, navegador no em vull Si vulgui loguejar. escoltar-ho, que busqui Omnis Montserrat. Aquí, allò que va aparèixer l'anterior dia 11. Semblen 4 barres, eh? Sí. 114 km/h per l'esplanada Omni. De vent, eh? No vaig anar. Sí, Esteu bojos. de fet, a l'esplanada OVNI, alguns hi vam arribar i tal qual vam arribar vam dir fotem el camp perquè és que no puc ni obrir la porta del cotxe del vent que fot. Jo mai a la vida... De la gran ventada. Mai a la vida havia experimentat un vent d'aquella intensitat. Va ser molt fort. És que més allà Jo vaig- que quedàvem completament exposats, hi havia... el tros de la muntanya on estàvem sopant, cal dir-ho, no feia vent perquè la pròpia muntanya ens tapava, i va ser un bueno, pugem perquè igual també queda resguardat. I no, just quedava que feies el revolt i ja et venia tot el vent. I alguns assenyats vam girar cua, alguns altres, hi ha qui diria valents, hi ha qui diria Inconscient. conscients. Sí, doncs hi vau anar.
sigui com sigui, el vent el proper dia 11 no hi serà, per tant, emplacem a tota la gent del xat a viure aquesta experiència montserratina, amb els cants vibracionals i amb el prefaci a l'Hotel Bruc, que és part de l'experiència. Sí, i el proper mes farà un any que vam conèixer aquelles dues dones que hi anaven un cop l'any que es pillaven habitació a l'hotel, que són unes dones que ja les vam veure a 8:45 de la nit, molt borratxes. I tant, i tant. Qui eren? Eren aquelles... Venien de no sé pas on i que es Venien drogaven una de habitació. la noia de la Font Cuitora o alguna cosa així? Eren dues senyores ja una mica granadetes que anaven molt borratxes i quan vam marxar, que pujàvem ja cap a l'esplanada, aquelles dues dones anaven a l'habitació a acabar-se l'últim gin tònic i deien que venien. Ja no les vam veure més, evidentment. Perquè d'un lloc a l'altre es necessita Deien cotxe. que ho feien un cop cada any. Per tant, encara no les hem tornat a veure des de llavors. És a dir, Toca que la l'11 de març. previsió Toca és l'11 que... de març. Aquí només mai els ovnis és en Apisto, tampoc. Què? Jo he vist gent que potser era ella. Jo també. Ves que no apareixi en una nau espacial. Bueno, doncs, com dèiem, Arnau Tordera primer, el glan de Catalunya, White Perill, president a l'exili, i, en nom de qui els està parlant, la llagosta calva, Jordi Pi. Fins aquí la 6a edició de la conversa. Ens retrobem l'any vinent. Home, i tant, i tant. Xifra rodona, 7. El 7, sí. Xifra rodona 7? Per què és rodó un 7? Si Tu no hi entens en numerologia. Com una setmana, és un 7. Ah, vale. Tu no hi entens en numerologia. Exacte. 7, home. En fi, estimats... Que sapigueu que la gent ho pot recuperar quan vulgui, que ho deixes penjat. Després ho deixarem penjat por ahí, vull dir que ja Del ho podrà YouTube, trobar. també. Sí, és a dir, fa molta gràcia perquè si sent això és que ja ho ha recuperat la gent. Però si tu has perdut, ho podràs recuperar. No, però hi ha gent que arriba ara, per exemple. Sílvia Bach, t'espero l'11 de març, a l'Hotel del Bruc. Sílvia Bach no ha vingut mai. Vull saber quina cara fas. Sí. Vull que vinguis, te'n fotis a davant i em diguis, soc la Sílvia, aquella de Twitter a qui no entens el que posa, però que la segueixes igualment. És veritat. Oi? No us passa amb aquesta persona? Sí que em passa. Doncs això. Se t'ha fet curta, Coconut? Sí, la meva dona m'ho diu sempre. Si la Sílvia és de les que hi va un cop l'any, potser és una d'aquelles dues dones. Epa, Tu, Brief, exigeixo que et posis davant meu, si us plau. Doncs res, fins aquí. Patrocinats per Cava Jaume Serra, en aquesta ocasió, no es veu. El proper dia porta la camisa de Xavi Garcia. Vinga, ho farem. Tu també. I la pulsera, protectora. Les tinc al cotxe. Molt bé. Apa. Doncs a tothom. Petonets. Vinga. Adéu.